Abans d'anar a dormir és l'hora dels contes, un moment màgic en què el temps s'atura per compartir històries. Així comença Jo et llegeixo i tu m'expliques, el nou llibre de l'autor Jesús Ballaz, que s'ha presentat avui a la Biblioteca El Molí en el marc del Dia Mundial de la Infància. Editat per Ànima Llibres, es tracta d'un recull de 56 històries per anar a dormir, amb dos relats per cada dia, un de més curt que podrà llegir l'infant i un altre de més llarg i elaborat que li podran llegir els adults. És un text curtet, amb una lletra apropiada perquè el nen llegeixi, i també es reflecteixen tota una sèrie de sentiments i d'experiències que el nen viu. Per tant, pot servir de mirall perquè el nen que llegeix aquest text s'hi vegi una mica reflectit en coses que amb ell pot experimentar. Les pròpies vivències, inseguretats, pors, alegries, etc. El llibre està composat de 28 capítols i en cada un d'ells hi ha una petita lectura que he fet amb una tipografia cal·ligràfica, diguem, que és el que ha de llegir els nens. I després hi ha sempre una il·lustració a tota pàgina, fantàstica, i després hi ha una altra doble pàgina en què hi ha un conte, també il·lustrat, i acaba amb quatre versos. L'obra reivindica també el fet narratiu de la il·lustració, a la qual es dona molt de pes, ja que és molt important en aquest tipus de llibre que pot ajudar el nen a fer la primera lectura de la imatge. Sovint quan es parla de primers lectors se centra tot en la lectura estricta textual, quan els llibres pels primers lectors estan profusament il·lustrats, com es pot veure. Vull dir que té un pes molt important la il·lustració i hi ha una voluntat narrativa en la il·lustració també, o sigui, no és gratuïta ni decorativa, sinó que hi ha una voluntat d'acompanyar el text i de reforçar-lo narrativament. Jo et llegeixo i tu m'expliques es pot trobar ja a les llibreries, també en castellà i valencià. Llegir és un acte de resistència, i per tant, no sé, jo m'apunto a la guerrilla aquesta de resistència perquè ja continua havent-hi lectors, perquè a mi em sembla que també a l'alçada de la meva vida penso que és una dels plaers més grans del que podem disfrutar. Un llibre preciós, segons Carme Bernaus, i una eina molt útil per acompanyar de prop l'infant en aquest complex viatge d'aprendre a llegir.